Setmana d'entrenaments intensa a les instal·lacions del carrer Gaudí perquè les probabilitats que el Reus Deportiu Miró torni a jugar l'any vinent la Copa d'Europa depenen en gran manera del resultat del partit de demà a la nit. Els roig i negres s'enfronten a l'Igualada Rigat, l'equip revelació d'enguany, qui se situa a quart a l'hoquei Lliga amb 40 punts. Amb 38 i 5ens es troben els de Jordi García que necessiten guanyar i depenen d'ells mateixos per escalar fins a les 4 primeres posicions. Sé el que significa el Reus, sé el que significa jugar a la Copa d'Europa. Tinc la sort de guanyar-ne una i és preciós. No és una competició doncs, que a dia d'avui també tenim opcions de quedar primers de grup amb un dels grups més difícils, per no dir més difícil, de la fase de grups. I per tant, doncs, sí que sabem exactament què significa i volem estar l'any que ve en Champions una altra vegada. Aprofitar aquesta oportunitat és crucial, ja que només resten 4 jornades d'hoquei Lliga abans d'arribar als play-offs, on es decidiran les posicions definitives a la classificació. L'Igualada Rigat no deixarà escapar ara l'oportunitat d'acariciar la Champions, una copa que no aixequen des de l'any 1999. En l'anada a la capital de l'Anoia, els reusencs només van poder sumar un punt en última instància gràcies a un gol de Joan Salvat al minut 47, que deixava el marcador de les Comes amb el 3-3 definitiu. Tothom es pensava que això duraria poc, però estan demostrant que a falta de poques jornades segueixen al capdavant de la classificació, la zona alta. Per tant, un equip molt seriós, que el partit d'anada ja va ser un bon reflex del que són ells com a equip i del que som nosaltres com a equip. El maig es disputarà a les 9 de la nit.